sovint em pregunten qui era Brossa, no? Joan Brossa. La poesia escènica, la quarta dimensió del poema. Sí, la poesia, però també el postteatre, no? El teatre literari, el teatre irregular, les normes de mascarada, les accions musicals, el fragolisme, fem-ho aquí, fem-ho allà. I l'estriptease. Tot això ho podran veure, Tot. Pausa. Ja. Sí. Epíleg. Conec la utilitat de la inutilitat i tinc la riquesa de no voler ser ric. Com aconseguim aquesta harmonia? Puc exposar-vos dues teories, la de l'influx mutu i la de l'unió substancial. És convencional i molesta. He rebut una ferida, sembradora de peixos als corrents d'aigua i als estanys. Moltes vegades mato uns coloms amb tant d'efecte que rebo grans aplaudiments per part dels altres tiradors del públic. Però el que jo ambicio és de capturar la llum del dia una àguila reial.